què tal? Hem vingut a la fira 100% mascotes, una de les fires internacionals més importants de mascotes que hi ha. Avui veurem gats increïbles, gossos espectaculars i fins i tot ens han dit que se celebra la competició millor gos de l'any. Hola, ¿de quiénes son estos gatos? Vuestros. Me da un poco de repelús, este gato. No pasa nada, no te... O sea, no es te como que me gusta, pero a la vez... No es piel de serpiente, ¿eh? ¿Lo toco? Es piel de bebé. Ah, es como un poco escrotal también. Escrotal también. Es piel. Si tienes un macho, le puedes llamar prepu, de prepucio. El pelo al final es importante, por eso se va tanta gente a Turquía. A mí me gustan los calvos, cariño. Ah, ¿sí? Estoy casada con un calvo y tengo gatos calvos. Fixeu-vos com estan agafant el gat, que sembla que porti una escopeta a la mà. Mira, mira, mira. Ha guanyat el gat gris, el gat que el pobre tindrà escoliosi segur, perquè mira com l'estan estirant. ¿Qué ha ganado tu gato? Pues porque es un gato precioso. Lo estás estirando como si fuera un trabuco. Para lucirlo. ¿Tú crees que en esta competición disfruta más el gato o disfrutas más tú? Creo que yo. Dicheme el tema. Ens hem trobat amb un pipicant provisional i no hi ha una sola caca, només hi ha una cigarreta allà. On estan cagant els gossos? No lo sé, es un misterio. Queremos hablar contigo. Mira, mira, mira. Uy, es un caniche este perro, ¿no? Sí, caniche gigante blanco. Veo que tiene un peinado muy particular. Sí, es el continental. Es el corte de la raza, el que reconoce a la raza. Pero, ¿y si no le cortas el pelo? Si no le cortas el pelo, tienes un caniche peludo. Claro. Pero un poco como ha nacido el caniche. Sí, claro. Es como la naturaleza dice que es, ¿no? Exacto. Zasca. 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 Fuà. La que ha liat aquest gos. La que ha liat. On estan cagant els gossos? Ensenya-lo, ensenya la càmera, ahí està. Creo que por ahí no huele, ¿no? Hòstia, fuà! Mira, hòstia! Tinc com mal d'estómac, o sigui, és com que acabo de vomitar. ¿Cómo se peina? Oh, de hierro el peine. Madre mía, yo ya me cojo uno de hierro y me quedo sin nada. A contrapelo, así. Buah, sí, le está gustando, ¿eh? No creo. Mira, mira, me da las gracias. Un absolut espectacle, no? Un exemple més que els gossos cada cop s'assemblen més als éssers humans. Exacte. I acaba entrant la reina Sofia. Això no té cap mena de sentit. Estan els 10 millors gossos de la competició. Estem aquí asseguts perquè la gent ens està renyant, perquè hi ha molta tensió. Ja arriba el tercer. El gos d'aigua aplaudeix tothom. Pòdium, això és impressionant. A veure... Segona posició. El West Terrier, que fins que no surti no sabré quin és, perquè no tinc ni idea de raça, si és aquest. És aquest. Això és molt gran. El caniche s'ha girat, no vol mirar com quan tiren un penal. Atenció, el primer, qui és? Akita americà. Ah, l'Akita americà! Aquí i aquí també és el millor gos aquest. Mamma mia, la copa que entrega la reina Sofia. I, hòstia, han tirat alguna cosa, eh? Algun hater d'aquest gos li ha tirat alguna cosa? Ah, perquè miri el gos. Estan tirant com coses perquè el gos miri. Doncs això ja està, ja sabem quin és el millor gos del món. I la veritat és que per mi, sabeu quin és el millor gos del món? El teu, el que tens al sofà, el que cada dia et fa la vida més feliç. Soc tan populista. Que és per a comérselo. Aún huele a leche, todo es un bebito.